Encara que aquesta nit ha plogut un poquet a la comarca de l'Horta i amenaça pluja, s'ha de dir que el refranyer valencià diu que entre setembre i la tardor torna la calor. I clar, no ho diu debades, ja que, almenys en el terreny de la política, el panorama es troba ben calent, a causa de l'asil atorgat al que sembla, segons diuen, el guanyador de les eleccions venezolanes. A casa nostra, com sempre, un pas endavant i tres cap arrere. Estem procurant que l'Albufera siga considerada reserva de la biosfera al mateix temps que anunciem l'ampliació del port que amb el temps se la carregarà. Ampliem parcs naturals, però atorguem autorització a grans empreses perquè instal·len un fum de plaques solars a les comarques interiors on arrasaran el paisatge. I no hi ha qui els entenga.